Sense tu no visc. Em dic Àlex i tinc 18 anys. Vaig néixer a Tarragona, però m'he hagut de traslladar diverses vegades. A casa sempre hi ha hagut problemes amb les drogues i l'alcohol. I canviar de ciutat era el que els pares entenien per canviar de vida. No va funcionar mai. Des de petit em vaig haver de fer càrrec del meu germà, 7 anys menor que jo. I després d'això em van deixar tot sol. Jo tenia 14 anys. No hi va haver ningú que m'ensenyés de què anava la vida. Per sort, des de petit sempre m'ha agradat aprendre. I mentre jo aprenia a fer coses com ara cuinar, posar la rentadora o no tenir ressentiment, familiars d'amics em van ajudar a continuar sortint-me'n econòmicament. M'agrada llegir, el que sigui, tant se val. M'agrada tant la lectura que he arribat a aficionar-me a l'escriptura i he participat en diversos certàmens literaris. Malgrat el que he viscut, no he deixat mai d'estudiar. Vaig acabar batxillerat amb una nota mitjana de 9,84, però amb això no n'hi ha prou per anar a la universitat. I quan començava a aprendre que la vida no et regala res, la Fundació La Caixa em va concedir una beca de grau per poder estudiar. Avui m'he promès no deixar mai d'aprendre coses, per poder construir aquest futur que em dec.